hem acabat els punts del plenari i ara l'últim punt són pregs i preguntes. Senyor Meseguer. A mi m'agradaria, senyor alcalde, si em permet, abans dels pregs i les preguntes, dir unes cosetes. Jo no les tinc. No, és que no n'hi ha. Vale. Voldria dir una coseta. Vale, dígalo. Com tots vostès saben, esta és l'última legislatura meua i no voldria anar-me sense dir el que el meu cos necessita dir. Mire, en primer lloc, dir a tots els suecans que per a mi ha sigut un verdader honor, en majúscules, l'haver pogut representar al meu poble, encara que siga des de l'oposició. Disculpeu que m'estic emocionant, però bueno. La veritat és que m'hauria agradat fer-ho des de l'equip de govern, però les circumstàncies han sigut les que han sigut. Però que no li capi dubte a ningú que este regidor sempre ha intentat ficar per davant els interessos generals front als possibles interessos particulars, vinguen d'on vinguen, vinguen del partit que vinguen. Això és algo que m'ensenyaren primer els meus pares i després el meu sogre. En segon lloc, voldria dir a tots i cada un dels 21 regidors que estan ací, els que estaven abans i ara no estan, que, encara que mantenim diferències polítiques, les mantindrem, jo sempre he intentat separar el polític de la persona. I des d'ací vull dir que aquella persona, aquell regidor, que se vaig a sentir molest per un comentari meu o per una actuació meua, sincerament es demane les més grans disculpes. I per últim, i no per això molt menys important, dir a tots els suecans i suecanes que avui és l'última volta que em veuran com a regidor del Partit Popular de Sueca. Jo sé que hi haurà gent que no li agradarà el que vaig a dir, però necessito dir-ho perquè és el que el meu cos em demana i no seria honest en mi mateix si no ho diguera. Miren, davant de la falta de democràcia interna que ha tingut el Partit Popular, el meu partit, a l'hora de triar el candidat a l'alcaldia de Sueca, que no ha deixat que les bases pogueren opinar i que s'ha basat tot en l'actuació, des del meu punt de vista, arbitrària, que una persona determinada ha dit que un dels dos regidors, dels dos postulants, tenia més ganxo, i a partir d'ahir s'ha muntat un comitè electoral que, ja parlaríem si faria falta el comitè electoral, però que, lògicament, ha aprovat una candidatura que no és la que me representa a mi, perquè, lògicament, jo em vaig postular front a aquesta candidatura perquè tenia una altra visió de la política sueca. Per tant, com he dit abans, sempre des del punt de vista polític i mai des del punt de vista personal, perquè no puc tindre res personal ni en José, ni en Maria Àngel, ni ningú dels companys i regidors, tinc que dir que demà mateixa presentaré la meva dimissió com a membre del Partit Popular. Gràcies i bona nit. Algun comentari? Doncs dir-te, Daniel, voleu fer? A veure, jo és que, bona nit, jo pensava que el ple del mes de juny veníem, la veritat. És que segurament no n'hi haurà ple, eh? No. A veure, clar, entonces... Sí. Sí, a veure, jo m'agradaria també despedir-me... Doncs ens despedirem en l'últim ple. Vale, per això te dic jo dic que és que... Però és que ell no vol despedir-se del ple, ell el que diu és que vol apartar-se, no despedir-se del ple, que vol anar-se'n del Partit Popular i ja està. Sí, no, però anem a veure. Anem a veure, mos acaben de dir que en juny no n'hi havia ple. Entonces, després de 12 anys, pues això, simplement, la veritat. És un ple, un aspecte formal per aprovar les actes, ja està, ja està. No poden haver intervencions. Sí, exacte. Claro. Exacte, cada un que diga lo seu i ja està. Jo l'únic que...
Bona nit. Jo, com a presidenta del Partit Popular de Sueca, tindré que dir alguna cosa de les paraules que acaba de comentar Daniel Meseguer. Ho faré tot el curte que puga. En primer lloc, jo tinc que reconèixer el gran mèrit de Daniel Meseguer durant tot el temps que ha estat així com a regidor. Ell ha treballat moltíssim dins del grup municipal, ha sigut portaveu i ha tret endavant moltíssimes coses. Com ell ha dit que d'antemà demanava disculpes per si alguna de les seues paraules li podia sentar mal o podia ofendre algú, doncs jo li les accepte les disculpes perquè crec que les paraules que ha dit les ha dit sentides i jo entenc el seu sentiment, però sincerament crec que ara no era el moment de dir-ho ni el dia ni l'hora, però cada persona és lliure de manifestar-se. Entonces jo sí que vull reconèixer públicament tota la gran llavor que ella ha fet. El Partit Popular estarà sempre obert per a Daniel Meseguer i sincerament no voldria ara dir ningú comentari més perquè tampoc vull parlar solament des del cor, sinó que vull parlar també en un poc de reflexió sobre algunes coses, però sí que li accepte les seues disculpes, té tot el nostre afecte i el nostre reconeixement i sincerament crec que ara no era el moment de dir-ho. Bona nit. Senyor Dimas. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, jo com a portaveu del Partit Socialista de Sueca agrair-li a Daniel Meseguer la seva tasca dins del grup popular, la seva tasca com a regidor en l'oposició i en el tema de lo personal sap que som veïns, d'ací m'on hem anat més d'una nit a casa junts i sap que encara que vostè no estiga així o jo no estiga tampoc així perquè no ho sabem, així sempre en trobarà un amic. Moltes gràcies. No, a l'exemple. Bueno, Daniel, dir-te, jo crec que vaig a parlar en nom de tots. Senyora Tamarit. Clar que sí, home, clar que sí. N'hi haurà un ple, igual com una junta de govern local, que és una formalitat que és únicament en un únic punt d'aprovació de les actes anteriors. És un ple que és precís fer, però sols en aquest punt. No poden haver altres coses, però evidentment, si són acomiadaments, despedir-se i tal, algunes paraules poden constar perfectament, no n'hi ha ningú problema. Simplement volia dedicar-li unes paraules, jo també en nom de Compromís, al senyor Daniel Meseguer. És cert que hem pogut tindre discrepàncies polítiques, però des del meu equip mai hem dubtat ni de la seva honestedat ni de la seva honradesa. Vostè ha ficat moltes vegades el ditet en la nafra i això a vegades és dur, però jo vull agrair-li que jo crec que sempre ho ha fet des de la millor intenció del món perquè aquest poble millorara i el to en què ho ha fet sempre és d'agrair, igual que li ha dit Dimas, pot comptar amb mi per al que necessite, ja no a títol polític, sinó i sobretot a títol personal. Moltes gràcies per la tasca que ha fet, Daniel. Jo només m'he quedat que dir que mai més m'he aplicat la paraula senyor a tu, Daniel. De veritat, t'ho dic. Jo crec que he fet un amic en tu i continuarem sent amics i sàpies que la política, si l'Ajuntament ha que funcionar en oposició i equip de govern. L'oposició ha sigut, jo crec que extraordinària, de bona veritat. Hem acceptat moltes coses, hem fet moltes coses que ens has proposat tu o el Partit Popular, això no se pot negar. Hem descobert molts defectes que teníem i els hem intentat polir perquè ens ho has dit. Avui ha sigut un exemple, el mateix ple. I dir-te res que jo també sent un poquet que te'n vaig llegir un poc dolgut, però la política és cruel, de veritat que la política és cruel, però vamos, la tenim que acceptar com és i vamos, la política és cruel i a vegades dins del mateix partit és on trobes més discrepàncies. Gràcies, Daniel, per la tua tasca, de bona veritat, i tot el que necessites ho tens així. Ja hem parlat tots, José Luis. Sempre tinc que parlar jo. Sí, per al·lusions voldria, no? Al·lusions estan dites. Jo crec que ara que parla el públic, si té alguna cosa que dir el públic, s'ha acabat. Simplement era al company Daniel Meseguer desitjar-li el millor, el públic. No és el que ho desitgi personalment. Molt bé. Bé, doncs s'acaba el ple i ara passem a les preguntes del públic. Us pregaria que fóreu breus perquè avui tenim a les 12 que comença la campanya i